Benvinguts a la segona temporada d'Èxit! Hem tornat. Suposem que recordeu el nostre episodi violent amb minoria absoluta. Molt violent. Hola, minoria! Som majoria! Una amenaça directa! Ens l'ha fet així, vale? Ens l'ha fet així. Baixa aquí si tens coratge! Ens tiren aigua! Ens han tirat aigua. Mira, mira, mira. En sèrio? No ens ho estem inventant. Ens han tirat aigua, eh? A veure què posa. Val per una reunió amb Toni Soler! Al final, bueno, ens vam reunir amb Toni Soler, vam tenir una conversa important. Va ser una reunió plena de veritat i duresa, no? Va ser una hòstia de realitat. Sí, bueno, el Toni ens va dir que així no arribaríem al lloc. Perquè era com que érem youtubers, però no érem youtubers, però... Unes pringades, érem unes pringades. Que no era bo, no? Hem deixat de ser pringades. Tenim la intenció, no? Tenim la intenció de deixar de ser pringades. Això no vol dir que deixis de ser algo encara que tinguis la intenció. Perquè, com bé diu l'Andrea, tu ets el que ets pel que vas ser, no? Pel que has sigut. Pel que has sigut. Sí, d'això ho he pensat jo sola. Un dia a les 6 del matí fent Salut al Sol. Bé, Salut al Sol bé. Sí, sí, n'hi ha A i B. Ah, sí? Sí. No ho sabia. No? Ah, no. Després ho explico. No, el primer pas ens vam canviar de pis. Sí, ens vam canviar de pis. Veieu que ja no... Llavors hem vingut a un barri més bohemi. Un barri com de gent, no? Com de... Com de gent de veritat. No, de que passin coses. Exacte. Sí, va. Exacte. Al menjador. Després, bueno, clar, ens hem relacionat amb ells, no? Està parlant malament, s'està flipant. Està vingut. Hem fet canvis profunds, emocionals. Hem fet canvis en l'exterior i en l'interior. L'Andrea ens va ajudar molt, va ser una guia espiritual bastant important. Sí. Ens va intentar ensenyar a fer ioga. Cada matí ens hem aixecat a fer ioga. Bueno, sí. Sí. Noies, són les 6. Són les 6, bon dia. Vaig començant, vale? És que el problema és que el ioga s'ha de fer a les 6 del matí. Quan surt el sol i canta mantres... Ha costat, però... I tot això, a veure... Sí. Bon dia, és la 1! Noies! No volíeu fer ioga? No? És que... Una mica ressaca. Ah. Bueno, pues demà, si voleu, fem demà. Que tota la vida estàs en busca d'un mateix cap dintre. Clar. I això és un procés, doncs, vital, no? Que s'acaba amb la única mort. Bueno, no, des de... Amb la única mort, has dit? Jo crec que aquest barri... Ens ha canviat bastant la vida. Bastant la vida. Sí, sí, sí. Sí, perquè a més també tenim una connexió amb altres éssers, no? Ah, sí. No? Ah, llavors sí, és exacte, com un espai... És com que estàs a la ciutat però al camp. Més o menys, no? Més o menys. Hem tingut molt poca vida social, hem estat fent un viatge al nostre passat. Mm. Això és història. Això sí, com va passar? Escondida! Bueno, hem estat fent un viatge, una regressió als artistes que ens van inspirar a ser qui som ara, no? Una mica. Sí. No, jo des d'aquí li voldríem agrair a Toni Soler aquest coach emocional i inspiracional que ens va fer, no? Ens ha canviat molt la vida. Ens ha canviat absolutament, absolutament. Absolutament. Ja som altres persones. Absolutament, sí. Absolutament. Al final, com hem dit que acabava? No hem dit que acabava.